Mira la, has vist com ha passat? Sí, molt de temps a gravar-la. Si passen els ossos. Ja van cap allí. Ha aixecat el llac aquí, eh? Papa. Papa. Sí. Vine. Este es la hostia. La veus o no? Fiquem a la punta, per veure si ja va sortir. Mira, mira, mira-la! Què veus, papa? Ha llaurat, allà l'ou fals. Sí, sí. Espera, espera. Espera't, eh? Ja treuen els gossos aquí dins.
Papa, vés-te'n el camí allà baix, a veure si la vas passar tu. Te dic?